Francesc de Dalmases, endavant. Benvingut. Com estàs, Eduard? Pep. Com estàs, Pilar? Molt bé. Content de veure't. Veig que també portes papers. No, la veritat és que ara apuntava coses, però no eren per ara. Són per reunions que hem de tenir demà. Finalment, tornes a parlar després de 4 mesos d'absència pública. De fet, jo ja tinc una presència a xarxes de fa temps. Al Parlament he participat en comissions, en activitat, com a mínim des del mes de gener. Però la tele és la tele. La tele és la tele, sí. A veure, per fer-ho bé, qui és Francesc de Dalmases? Qui és? Sí, per a tots aquells que ens han estat veient, que fa dies que en vam parlar molt, sí. Qui és Francesc de Dalmases? Jo crec que hi ha un nexe comú en tot el que he fet al llarg de la meva vida, i és el treballar pel coneixement i el reconeixement dels drets humans, sobretot en la seva vessant col·lectiva. Ho vaig fer des de molt jovenet, als 16 anys vaig començar a treballar al CIEMEN, al Centre Internacional Esquerrer per les Minories Ètniques i les Nacions, i des de llavors sempre he treballat per això. I políticament, qui és Francesc de Dalmases? Políticament és algú que creu que ha fet política tota la vida, perquè en una trajectòria com aquesta sempre tinc la sensació que he fet política, i que institucionalment, en el sentit que s'entén la política institucional, la vaig començar a fer una mica abans del 2017, quan el president Puigdemont ens va proposar una sèrie de gent, en Joan Ignasi Elena, una exalcaldessa de Badalona, l'Itziar González, etc., treballar pel Pacte Nacional pel Referèndum, que mirava de cohesionar-nos a dins i que sobretot va deixar en evidència que a les Espanyes no hi havia possibilitat. Francesc de Dalmases, sou, allò, entrant al gra, sou la mà dreta de Laura Borràs com fan pensar tantes i tantes imatges recurrents de Borràs i de Dalmases caminant junts pels passadissos del Parlament o qualsevol indret del país? Hi ha gent a qui li sorprèn una mica, però jo tot just fa 5 anys que conec a la presidenta Borràs. Ens vam conèixer precisament amb aquella llista de la qual tu també formaves part. I jo sóc una persona més que tinc el privilegi d'estar a prop seu i de treballar... Una persona més, jo diria que el binomi Borràs de Dalmases és una mica indestriable. Jo ho visc una mica com un privilegi. Em sembla un perfil polític molt important per aquest país, que també explica molts dels seus detractors pel que significa, pel que no es torça, per la seva determinació, per una forma franca de fer, per un reconeixement notable a nivell popular. Jo em penso que això és innegable, que fins i tot aquells que no comparteixen les seves idees saben quan l'han vista pel carrer amb actes o quan l'han vista senzillament d'això, fent visites, quina és la reacció que genera. I jo em penso que en surten molt pocs de lideratges com aquests en els països i que tenim molta sort que hi sigui. Tu defenses el lideratge de Laura Borràs en el moment més complicat per fer-ho. Jo l'he defensat sempre, el lideratge de Laura Borràs, i probablement quan tu em deies mà dreta és en el sentit de dir, ostres, és que en aquest país... Mira, diré una cosa que potser... Espera, ets mà dreta o no ets mà dreta de Laura Borràs? Jo crec que ho dic jo, és una mica lleig, però sí, efectivament. Perquè anava a dir, si no buscaria, ja saps que sóc un home de paraules, si no buscaria l'home de confiança. També una persona de confiança, sí. Com esteu en aquest retorn als mitjans? Nerviós, tranquil? La televisió sempre té un punt afegit, del que no seria una entrevista en premsa i tot això, però molt content perquè jo em penso que al final, de la mateixa manera que la presidenta a vegades diu que les institucions són persones, els mitjans també són les persones. I jo mal m'està dir-ho, però aquestes dues persones que tinc al davant les conec una mica, puc compartir no sempre el que diuen, però sé que són persones, i jo diria que... A vegades hem compartit, és a dir, hem compartit la divergència. I tant que sí, i tant que sí. En tot cas, del tema de les Perdó, jo sempre dic que a mi la gent que m'ha fascinat sempre no és aquella que pensa com jo, sinó aquella que em fa pensar. Mira, mentre t'escoltava l'elogi a Laura Borràs, em venia al cap un dels retrets que a l'entorn, no sé si dir pinyol de Borràs, més vegades se li ha pogut fer. Falta sentit crític a l'entorn de Borràs? A l'entorn jo no sé si falta, el que és important és que... Laura Borràs i l'entorn. És que el tingui ella i el té altíssim, és a dir, la persona més dura jutjant-se a si mateixa sempre és Laura Borràs. I per què hi ha una corrent, un diuen,
que et diu el contrari? Jo no ho entenc en el sentit de que a vegades hi ha un constructe, s'ha fet una construcció d'una personalitat, per exemple, a nivell d'humor, no? Algú que és més aviat superficial, algú que més aviat està preocupat, per exemple, per les fotografies o pels selfies. Jo no crec que en política catalana hi hagi ningú que tingui el currículum acadèmic i professional que té la presidenta Borràs. Però la presidenta, si estés ell aquí, també li diria. L'última vegada que va venir se'n va escapar i no li vaig poder dir. Són això dels minuts de televisió. Però que li agrada el Twitter i li agrada Instagram, vull dir que el mòbil el té a la mà sovint. Però precisament és una persona que no té community manager, és una persona que ha gestionat ella sempre les xarxes i que té aquesta capacitat de contestar a la gent, de respondre, d'indignar-se també quan veu que una cosa no està ben prou explicada o que és injusta o que no creu que hagi estat així. És a dir, aquesta forma d'interactuar jo em penso que la fa molt especial i molt diferent, perquè normalment a la gent que està una mica amunt li molesta la bidireccionalitat de les xarxes. En general li molesten les xarxes. I, en canvi, algú que té aquesta posició de lideratge polític, ha estat cap de cartell, candidat a la presidència de la Generalitat o al Congrés espanyol, que tingui aquesta voluntat de creure en aquesta bidireccionalitat, jo t'haig de contestar, tu, perquè tu has fet l'esforç d'interpel·lar-me i jo et contesto. Val a dir que, no en el meu cas, però el seu cap de gabinet o el seu cap de premsa, això els posa molt nerviosos que ho faci, però forma part d'aquesta essència de la Laura de retre comptes. Ara no reobrir... Vostè va viure una situació mediàticament molt complicada a partir del Fax amb Q, avui està el Fax Amics. Jo no reobriré aquella conversa, segurament perquè quedaríem al mateix punt on va quedar aquesta conversa, al final amb compareixença al Parlament. Però avui qui està a l'ull de l'huracà és Laura Borràs. Com està després de pujar ahir les escales del TCJ? Home, han estat anys molt d'usos i, per tant, jo crec que hi havia una dualitat de dir ja era hora de que arribéssim fins aquí i al mateix temps aquesta, si no certesa, si aquesta consideració de que, ho deia ara fa un moment el president Mas, de que no tindrà un judici just. Però, malgrat tot, l'absoluta determinació que ha tingut sempre, i és una cosa que al llarg del temps, si escolteu les seves entrevistes, ho he dit sempre, de dir, és que jo, de les coses que estic més orgullosa de la meva trajectòria política, de la meva trajectòria professional anterior a la política, és la feina feta al capdavant de la institució de les lletres catalanes. Vostè parla de les entrevistes de la presidenta Borràs. Ha parlat massa aquests anys intentant explicar el cas que ara va a judici? Doncs probablement algú li podria retreure, però és que forma part de la seva forma de ser. Jo ho explicava, ella sempre diu, és que no he comès cap delicte. Però diuen que els jutges, quan sacseges la causa, els emprenyes una mica. En tot cas, jo crec que no ha estat una estratègia premeditada perquè passi una cosa o l'altra, sinó aquesta idea de dir, d'explicar-se contínuament, de veure que no hi ha cap necessitat de fer cap pacte o cap acostament, perquè diu, és que jo el que necessito imperiosament és que quedi clar que no només no he comès cap delicte, sinó que es van fer totes les feines ben fetes i que forma part del meu orgull professional haver estat aquí. Però no només això. També aquesta idea de que la lawfare és extremadament perillosa, perquè un atac polític digne, honest, de cara a cara, tots el podem aguantar. Lawfare és molt brut, perquè el que fa és embrutar-te, el que fa és enfangar-te. I al mateix temps aquesta idea, aquesta resiliència, aquesta capacitat de dir no, soc innocent, demostraré que soc innocent, i no només demostraré que soc innocent, sinó que no m'apartaré, perquè si m'aparto estic indicant que aquest és el camí que han de fer servir per apartar les persones. Etcètera. Vostè, quan va passar per la situació mediàticament molt complexa, va acabar a l'hospital. Hi havia qui més o menys gairebé dubtava que tot això fos cert. Com es troba? Doncs em trobo, ara precisament fa una setmana vaig tenir un petit problema, però em trobo fantàsticament bé. Aquest matí he fet muntanya, que és de les coses que m'agrada més de fer. No ho faig al ritme que ho feia, però sí. No sé si està escoltant com hi ha un lleó que toca la porta a punt d'entrar perquè diu, Pujol, acaba. No m'estàs deixant, no m'estàs deixant. Home, i tant que et deixo. Jo faig l'última de les preguntes. No, faig l'última, i tot teu. Has parlat avui amb Laura Borràs? Sí. Aquesta tarda?
Aquesta tarda no només hem parlat, sinó que ens hem vist. Com està? T'ho explicava ara, i em penso que forma part d'aquesta determinació seva. També jo crec que ens pensem que és de titani, i no és de titani, és una persona com tothom, i pateix terriblement. Ella sovint fa servir una frase que diu: és que jo preferiria que m'acusessin d'assassinat que de qualsevol delicte vinculat amb corrupció, perquè és una persona, crec que per ser corrupta s'ha de ser d'alguna manera. D'alguna manera la teva trajectòria ho ha de veure. No es pot ser de farina de la bona. Mira, és una persona, te'n posaré un exemple que queda molt clar. No em tallis perquè ets molt donat a tallar. Et vull tallar perquè... No em tallis, sí, no em tallis. No, és que tot això li has d'explicar amb la Rahola i així jo ja m'aparto de la conversa. Però la Rahola és qui et va enviar el missatge proposant-te, demanant-te que avui acceptessis la invitació del fax de 8TV. Vas parlar-ne amb Laura Borràs, ho heu consensuat, n'heu parlat de si convenia que avui fos el dia que Francesc de Dalmàs es trenqués el silenci? La presidenta Borràs va fer una cosa que ens va sorprendre molt a tots, i és que va fer aquella comunicació que mentre durés el judici ella desapareixia de la vida pública, i obria aquest parèntesi, i per tant això ho trastocava una mica tot, precisament perquè és una persona tan donada a explicar-se, a explicar, a comentar, a donar la cara. Per tant, efectivament, quan això ens va sorprendre, quan va haver-hi aquesta proposta, evidentment, com que havíem de parlar centralment sobre aquesta qüestió, el meu deure era comentar-ho amb ella, i ella em va fer confiança, i per això estic avui. Francesc, anem així a sac. Quanta gent de Junts ha decebut a Laura Borràs? Jo crec que a la presidenta Borràs el que li agrada més de Junts és aquell projecte que vam crear el 2017 amb el president Puigdemont, que deia que sumem per multiplicar i que qui resta divideix. Jo crec que, i aquests dies ho hem vist molt clarament, hi ha moltes ganes de que es digui que Junts hi ha qui resta i hi ha qui divideix, però malgrat tot, i aquesta setmana ha estat especialment significativa, hem sumat i hem tancat files. No esperàveu més caliu d'alguns noms molt significats de Junts? Hi ha hagut gent que faltava? Jo he trobat... Ho explicava en Josep Rius, no és que ho digui jo, ho explicava en Josep Rius al Parlament en una entrevista que va oferir. Home, el partit ha tancat files, ha convocat, és que no podia ser d'una altra manera. És que no podia ser d'una altra manera, perquè no és només que ho digui Junts que hi ha una persecució política. A mi si hi ha una cosa que em decep, Pilar, i crec que aquí hauríem de fer una mica d'autocrítica com a moviment independentista, és que les forces polítiques que divendres no eren al TCJ, totes elles han tingut destacats representants que en un moment determinat, en entrevistes públiques que podem recuperar en qualsevol moment, diuen: i tant que sí, que si no fos Laura Borràs no seria, i tant que hi ha persecució política. Però els que diuen això, els que repeteixen aquesta lletania, jo crec que hi ha molt poca gent que vulgui, sincera en tot cas, que posi en dubte que el fet de ser Laura Borràs, això s'ha fet molt gros, han anat a sac, i que el procés està contaminat. La pregunta és si està contaminat. Està contaminat des dels inicis, és a dir, des del primer moment en què veuen el seu nom i van a sac a veure què troben, no? Això em sembla que hi ha un consens bastant generalitzat, fins i tot amb la boca petita, els que voldrien fer-li mal et diuen: sí, home, és evident que això s'ha inflat. Ara, el que també repeteixen és: però hi ha alguna cosa. És a dir, no és comparable a qualsevol altra perquè aquí hi ha hagut com a mínim mala praxi. I llavors és quan et repeteixen que si els missatges aquests, que si no sé què, que si els contractes, etc. I aquí és quan es fa: com tens la càmera, explica-li als ciutadans, als que estan escoltant, per què és innocent Laura Borràs. I crec que està molt bé que ho enfoquem per aquí, perquè s'han repetit moltes qüestions que senzillament, no ho dic jo, ho diu la Fiscalia, que no són certes. És a dir, encara avui llegiríem diaris i alguns diuen: és que està acusada de fraccionament. No està acusada de fraccionament. Ho va retirar, dels Mossos ho van retirar. Efectivament. La qüestió de la corrupció, del lucre, està per la pròpia Fiscalia descartada. Està clar que ella mai s'ha posat un euro a la butxaca. Exactament, jo em penso que hi ha una coincidència absoluta en aquest punt, que les feines es van fer bé, es van fer en el termini. Però aquells mails, quan ens els reprodueixen, fan molta angúnia. D'acord. Els mails, dels quals se'n fa molt esment molt sovint, de 77.000 correus que hi havia en aquells comptes, destaquen aquests, mai
ni la presidenta Borràs ni el seu advocat n'han reconegut ni l'autenticitat ni la integritat. Jo em penso que és molt important perquè quan estem parlant de per què és tan important aquestes pericials que diuen escolti, què ha passat amb la cadena de custòdia? Escolti, què ha passat que s'han connectat no sé quants És a dir, hi ha una qüestió de garanties mínimes quan estem parlant d'aquestes qüestions que es vincula molt directament amb quan estem parlant de lawfare, estem parlant d'això, que estem... Senyor Dalmases, en la primera part del programa el periodista Ferran Espada parlava precisament, diu, si els correus són falsos, per què no es diu els correus són falsos? Perquè una cosa és falsos i l'altra és manipulats. Són falsos o són manipulats? Jo crec que la definició exacta te la faria en Boia. Jo crec que és molt clar quan ells diuen no són autèntics i no es reconeix la seva integritat. Per tant, està dient que al principi... A veure... Home, tota conversa, quan te la tallen, te la refan, te la uneixen i tal, acaba sent falsa encara que hagis dit frases. Però estem en aquest escenari. Efectivament. Pregunto, és a dir, moltes preguntes són retòriques, senyor Dalmases, perquè per anar situant la conversa... Però a mi em sorprèn perquè ells s'han expressat contínuament en aquest sentit, de no reconèixer aquesta autenticitat. De fet, aquesta maniobra barruera 72 hores abans de la Fiscalia és propiciada perquè arriben al judici sense capacitat de poder aguantar tot plegat, sense possibilitat de poder aguantar tot plegat. Però els correus serien igualment falsificats i falsos, seguint la teva lògica, Pilar, si hi hagués una coma de més que no hi era. Llavors, jo crec que quan tu manipules... L'abast de la manipulació, quina és? A mi, si em permets... Hi ha un informe pericial que parla de manipulació. Hi ha un informe pericial que ho deixa meridianament clar de per què hi ha hagut afectació sobre tots aquests discs durs que es van intervenir, de quina ha estat la quantitat de dispositius USB que s'han arribat a connectar en el període que haurien d'estar perfectament protegits. Però en tot cas, això és l'estratègia de defensa que en Gonzalo Boye l'explicarà perfectament bé i que jo aniré amb peus de plom per no equivocar i dir res que no toca. Però jo penso que hi ha una prèvia, que és la que no he pogut acabar, i a mi és la que em dol més, precisament per això que dèiem abans, perquè vam començar el 2017 i volíem una altra cosa, que em penso que n'hi havia prou amb que des de l'independentisme, més enllà del procés judicial, senzillament digués, el que ha dit el president Mas, no tindrà un judici just, només cal veure els actors i el lloc on això té lloc. Estem parlant d'alguns actors que participaran aquí, que no el Francesc Dalmases, l'Eduard Pujol... No. El propi Suprem ha dit és que aquests jutges no poden jutjar independentistes. Es pot arribar a entendre, que no justificar, però es pot arribar a entendre que els partits polítics independentistes, que ara estem en una fase de fraccionament i no d'unitat, en la seva lògica política i amb el seu tactisme diguin que s'ho faci i no l'acompanyin. Des de la perspectiva independentista és un desastre, però té una lògica tàctica. És a dir, Esquerra Republicana, que s'enfronta amb Junts electoralment, no vol, diguem-ne, de regalar-li res, molt bé. Però Òmnium, l'AMI, com ho expliques? A mi em va fer... Jo t'haig de dir que... L'AMI és més política, però Òmnium... Sí, les darreres convocatòries que hi havia hagut al TCJ, i no ho dic amb menysteniment, bàsicament hi havia persones alliberades que es podien permetre de ser-hi. Els centenars de persones que es van convocar ahir era una mica diferent, és a dir, hi havia una pulsió i unes ganes. Jo me'n recordo que estàvem a punt d'entrar, va arribar en Joan Vallvé i ell orgullosament va dir de la Junta d'Òmnium, que hi soc i que volia ser. Hi havia gent d'Òmnium, per tant. Sí, hi havia en Joan Vallvé. Un altre dels retrets que es fa també a la en la seva capacitat de... No, és que ve el fil. En la seva capacitat de mobilitzar és que mobilitza gent gran. O només gent gran. Ahir sí éreu, i jo no comparteixo... No, professionalment em referia, que potser ho havíeu vist. Tot el respecte a la gent que malgrat tenir anys es manifesta, i dos, rotundament no es pot dir que fos una vista... Saps que hi ha aquesta cantarella. Però és que precisament ahir això no era, o per exemple el dia de la cimera hispano-francesa també hi havia molta gent més jove, jo em penso que si alguna cosa no falla, i ens enganyaríem si ho diguéssim, si alguna cosa no falla mai és la gent en aquest país. Si alguna cosa no falla són els votants. Els que fallen són els partits que diuen una cosa en campanya i que després quan els hi toca de governar en fan una altra. Però la gent no falla, La gent no falla. La impressió quina és la que té Laura Borràs o la que tens tu que hi estàs tan a prop? Que
malgrat les evidències, malgrat la toxicitat d'aquest judici, malgrat el fet, com a mínim quan escoltes a Gonzalo Boyo i Isabel Elbalo, tens molt clar que aquí hi ha tot un seguit d'elements que haurien de gairebé convertir en nul aquest judici. Estem parlant fins i tot que 3 anys fent l'estratègia conjunta de defensa i mentrestant la Fiscalia està pactant amb els que han fet, amb la qual tota l'estratègia de defensa de Gonzalo Boyo la coneix en aquests moments la Fiscalia. És una cosa que és una bogeria. Hi ha un seguit d'elements que fan creure que segurament s'han anul·lat judicis per molts menys elements, però és Laura Borràs. Estem parlant de lawfare. La condemnaran? Jo la veritat és que no havia vist mai en acció en directe ni la Isabel ni en Gonzalo Boye. Són uns advocats extraordinaris. Espectaculars, sí. I ahir vaig veure el president de la sala, en Barrientos, que deia és que amb tot això que ens ha explicat la defensa farem un dia més de qüestions prèvies, que no estava previst. Cert. Divendres havien de quedar llestes. El dia 14. Dimarts. Dimarts. En principi és una sorpresa, això, perquè el que diu, escolti, aclareixin aquestes coses que està plantejant l'advocat de la defensa, que estan ben explicades, ben raonades i ben fonamentades. Per tant, tot plegat ens porta una mica en aquesta idea de causa de cartró-pedra, que no s'aguanta, que malgrat els intents de que s'aguanti, no s'aguanta. I en aquest sentit és on jo penso que és destacable, i no poso en dubte mai cap estratègia de defensa de cap altre represaliat enlloc, però aquesta idea de la presidenta Borràs de dir és que jo haig de demostrar la meva innocència, és que per mi és important aguantar. Ella no vol judici nul ni res semblant, ella vol ser declarada innocent. Sí, home, sí, és la... Jo, sense ser, perquè jo no sóc de formació lletrat ni molt menys, però els que en saben sí que diuen que la cosa aniria cap a la nul·litat abans de començar, però en tot cas que sigui... No, però és que la nul·litat, per bé que hi haurà qui ho menys tingui, la nul·litat el que demostraria és que s'han fet tot un seguit de coses mal fetes per poder-la condemnar. Estem parlant de lawfare novament, és a dir... En 4 anys, Pilar, malversació i frau. Sí. Hi ha coses lletges, hi ha coses molt lletges. Amb declaracions de gent d'Esquerra Republicana i altres llocs parlant de que ells no eren corruptes com altres, no? Aquí sí que hi ha hagut una deslleialtat... És a dir, la Fiscalia, després de moltes instruccions estranyes, algunes que no tenia el jutge natural, etc., diu, és que en l'escrit d'acusació això ha caigut. Home, és destacable que hagi caigut això, que no es pugui aguantar, no es pugui sostenir. Per això aquesta idea de causa molt de cartró-pedra. El personatge aquest, Isaías Herrero, està condemnat a 5 anys de presó per narcotràfic. Té una condemna ferma. Però no ha entrat a presó. I no ha entrat mai a presó. Com és? Jo crec que jo no haig de parlar dels altres acusats. Crec que no... Però crida l'atenció. Crida molt l'atenció. I és el que està ara pactant amb la Fiscalia. Bé, la Fiscalia el que va dir divendres és que no ho havien formalitzat encara, que ho vaig trobar deliciós. És una forma de confirmar-ho extraordinària, Sí, no s'havia formalitzat encara. Si se'n surt bé, Laura Borràs es reforça políticament? Jo crec que el seu reforçament polític ja ve amb tota aquesta actuació. És a dir, qui diu que la seva filla o el seu marit o amics juristes coneguts que té no li hagin pogut dir en algun moment, escolta, pensa en tu. La filla l'acompanyava, no? Aparta't una mica, perfil baix, que sabem que tot això es desinflarà. I doncs aquesta idea de dir és que nosaltres no estem per solucions personals, ho diu molt sovint el president Puigdemont, nosaltres no estem per solucions personals. Nosaltres hem vingut aquí a aguantar. Nosaltres hem vingut aquí a deixar en evidència un estat amb el qual no es pot dialogar, que enganya, que té unes clavegueres extremadament brutes que no deixen d'actuar per gent molt coneguda com la presidenta Borràs, però per gent molt desconeguda que, per exemple, senzillament va agafar el cotxe i se'n va anar a la Jonquera a fer un tall. Certament. I resulta que aquesta gent s'ha trobat que per la porta del darrere hi ha una modificació del Codi Penal que pot fer que algunes d'aquestes manifestacions, per exemple, ara siguin més penades que abans. Què estem fent? És a dir, hi ha una essència que jo crec que no l'estem tocant prou i és dir, és que no ens cal dividir-nos més, que és que el votant independentista, jo em refereixo en aquest cas, si només vaig a buscar aquest sector, perquè és el que políticament representem, té dret a estar tip, en el sentit de dir, però què esteu fent? Però veieu el que esteu fent? Quina necessitat hi havia d'aquestes ganes de fotre l'ull a la presidenta Borràs? I mira, sortir una mica de la presidenta Borràs,
I tu dius que no talles, però Déu-n'hi-do com talles. Saps on estem? Saps on estem? Jo porto el rellotge i sé el temps que ens queda. Saps on som, Eduard Pujol? Som que en comptes de parlar de la sobirania d'un aeroport, estem parlant que sí una pista sobre el mar o una pista sobre aquí. I aquí és exactament on ens vol l'Estat. L'Estat ens vol dividits davant del TCJ, ens vol dividits quan parlem de l'aeroport. I la gent, el missatge que ens emet contínuament és feu d'una vegada i feu-ho junts. Però no es pot fer la política dels intangibles, que és la de la fortalesa davant de l'Estat, al plantar cara, i fer-ho compatible amb la política dels tangibles, que és trobar una solució per a aquest maleït aeroport que no pot donar resposta a les necessitats de la capital de Catalunya. Sí, però jo aquí estic amb ell, és a dir, el problema no és que, evidentment, si tu tens una merdeta, com a mínim que funcioni, però mentrestant poses la reivindicació de que el vols sencer. És a dir, el problema és que el govern que tenim ha perdut ha perdut, diguem-ne, la causa completa. Llavors es dedica a les molles, no té el pa sencer. Si tenim un aeroport que no li vam poder posar ni el nom, ens el van posar des de Madrid. De tota manera, reivindico la política aquesta que dius tu el dia. Mira, nosaltres presentarem, i ho vam anunciar, el president del nostre grup, l'Albert Batet, va anunciar esmena a la totalitat a pressupostos. I un cop, perquè evidentment amb les aritmètiques que hi hauran probablement continuaran el seu tràmit, llavors començarem, esmena per esmena, que ens ho justifiquin. A veure, com m'expliques tu, Eduard Pujol, que aquests pressupostos, que són els més grans de la història, dediquin menys diners que els anteriors al Pirineu, i que tenim la Janina Vella i el Jordi Fàbrega a la seu dient, però escolti, però què esteu fent? Que no penseu nosaltres. Com m'expliques tu? Ara m'està colant el programa i l'argumentari. Estic parlant d'aritmètica pura. Soc anti-argumentaris i sempre busquem amb la Pilar anar a les preguntes que es fugen de l'argumentari. Jo tinc la impressió de que Laura Borràs, que sembla, ho deies abans, però molt forta, deu estar-se trencant, perquè va haver el moment anímicament, vull dir que va haver el moment del Parlament, que devia ser molt dur quan li van treure la presidència. Però és que va ser dur. Aquests 4 anys tan bèsties i ara aquest altre moment en el qual, encara que tu no ho reconeguis, hi ha hagut petites traïcions. O hi ha hagut petits decepcions, traïció no, decepcions. Que no hagi anat a Òmnium és una decepció. Que alguns noms propis de Junts no hi hagin anat és una decepció. Segurament, no sé... Però per això aquesta dona deu ser realment molt forta. Jo intentava anar una mica més enllà perquè al final molts espectadors diran i què ha de dir del Masas? Però escolta... És una decepció. És que abans he pensat, és el primer minut d'entrevista, no t'hi posis, però ho has driblat. L'entorn de Laura Borràs i Laura Borràs no han tingut cap decepció a l'hora de comptar complicitats en la seva defensa? Però és que la idea no era comptar això. La idea era el partit com a institució política i és de forma determinada, i tant que sí. Laura Borràs ha parlat amb Xavier Antich? Laura Borràs ha parlat amb Xavier Antich. Arran de que no l'acompanyaven al judici? No, hem parlat abans i hem parlat contínuament. De fet, Xavier Antich és de les persones que té les declaracions més rotundes sobre l'arrel política. Per això no s'entén que no hagués anat. Però les declaracions d'en Xavier Antich dient és evident que és una persecució política, perquè són unes declaracions que no hi ha per on dir, per treure-li una mica de pes, no, és rotund en Xavier Antich. Per tant, jo crec que en aquest sentit cap retret ni a en Xavier Antich ni a Òmnium Cultural. La presidenta ho va dir moltes vegades, moltíssimes gràcies a la gent que hi va ser, i ha de ser tothom qui hi volia ser, i alguns és molt coherent que no hi sigui. Perdona, hem passat un moment per sobre del tema del juliol del Parlament, que em deies tu. Ara, una mica decebuda. No una mica decebuda. Quan nosaltres vam demanar la reconsideració, just quan la vam demanar, el Comitè de Drets Humans de Nacions Unides acabava d'emetre un informe que deia, referint-se als presos als quals els va ser negat l'acte de diputat, dient la presumpció d'innocència d'un electe és sagrada, no es pot treure mai. Però ànimes de Candi vau votar-ho, això, punyeta? És que aquí se li acut votar una reforma del Parlament que implica que només per ser acusat ja has de perdre l'acte, és que clar, és un disbarat. Ara vull entrar al Guinness dels Records perquè et corregirem una cosa. No, l'esperit del legislador, que té noms i cognoms, que era la CUP i que era l'Anna Gabriel, parlava de lucre personal.
Parlava de lucre personal. Per tant, ni des d'aquesta perspectiva s'aguanta l'aplicació del... Aquest reglament el va votar també Junts? És que us poseu trets al peu, caram. En una situació molt complexa, ja ho sabem de quan parlem. Però en tot cas estic dient, és que ni tan sols és d'aquesta perspectiva, perquè el lucre personal és que no el defensa ni la Fiscalia espanyola. No, és que no ha existit. I per tant, es va voler assumir un automatisme, que això sí, evidentment que hi ha una decepció personal. La presidenta molt sovint diu, les institucions també són les persones. Clar que està decebuda amb la mesa del Parlament, perquè li van parlar, el Parlament no es mou un vas de lloc sense un informe d'un lletrat. Resulta que els informes previs ja deien que aquest article específicament no hi havia per on agafar-lo. Específicament en aquesta situació... Està vigent aquest article del Masses? Absolutament, però t'estic dient que l'esperit del legislador parlava de lucre personal. És que, clar, un reglament que es carrega al principi d'innocència és molt bèstia, però és el que vau votar. Jo et diré una cosa, si tu tens un articlet i et surt el Comitè de Drets Humans de Nacions Unides i et diu meridianament clar què has de fer amb la presumpció d'innocència dels electes, igual com a membres de la mesa dius, escolta, com hem fet en ocasions posteriors, perquè en aquell moment es va parlar d'automatisme, i és mentida que fos un automatisme. La mesa va voler exactament fer això. I en posterioritat no ho va fer, perquè l'automatisme és intermitent. Per tant, la pregunta... Si fos la crònica, allò, l'1x2, l'1x1, que fan a la premsa esportiva, dirien, senyor Dalmases ha anat de menys a més, perquè ara ja no li preguntaria si està còmode i si està bé, perquè veig que va llançat. Però la qual cosa vol dir que hem generat un clima adequat per poder-se explicar què és el que la gent buscava aquesta nit, sentir el senyor Dalmases i analitzar... Eduard, sobretot era important, deixa'm-ho dir, perquè vaig ser jo qui vaig tenir aquesta voluntat, perquè jo que estic cada dia més o menys en els mitjans, la trinxada i la cacera que hi ha hagut a la persona, a Laura Borràs, a mi m'ha esfereït. M'ha esfereït. És a dir, jo m'he trobat, o en tertúlies que he escoltat, o en les que he estat, o no hi havia ningú que la defensés, o era gent molt... Com a mínim deien, escolteu que aquí és evident que estem davant d'una justícia que està fent ideologia permanentment, com a mínim amb el tema independentista. I per tant, no es pot prescindir del fet que hi ha una persecució per qui és. És que això és fonamental. I a mi em semblava que això era tan bèstia que valia la pena que com a mínim avui vingués algú de confiança de Laura Borràs explicant aquesta mirada, perquè et diré una cosa que la trobo també molt bèstia i ens l'haurien de plantejar els periodistes. Se l'ha condemnada. Periodísticament s'ha condemnat a Laura Borràs. Ni presumpció d'innocència ni punyetes. I no només és la condemna a nivell de titulars o de notícia. Oh, i tant. Si vols em faig un màster. No, tu en saps més que ningú. Doncs ja està. No? Senyor Dalmases, haig d'explicar a la gent que ens està veient que vostè va acceptar venir i que no vam parlar ni 2 segons de com seria el format, de què faríem, de què parlaríem. Ni ho ha preguntat, Ni ho ha preguntat. Per això ho dic. Què diria per això aquells que ens estan veient des de casa i pensen no han linxat en Dalmases aquesta nit? I és un acord que també tenim a dins del partit i del grup parlamentari, jo vaig dir que no pensava moure ni un dit més per reviure la polèmica o per tornar a parlar de qüestions que crec que se'n va parlar pel dret i pel revés. I l'última pregunta. No, però em deixes un matís. Sí, només una cosa. Em queda una pregunta per fer. I a més, agafant el que diu, jo que vaig ser crítica en aquell moment, i mantinc aquella crítica, vaig estar horroritzada també amb el linxament a la persona. És a dir, que són 2 coses diferents. Pot haver un moment en has dit, escolta, això no ha anat bé, no ho has fet bé i jo et critico per això. Però després es van abraonar els partits, van muntar un circ considerable, partits que, d'altra banda, com bé sabem, es passen la vida manipulant els mitjans de comunicació. I a mi això em va semblar esfereïdor. Jo, davant d'aquestes situacions, és el mateix que ha passat amb Borràs, em poso al final al costat del que considero que està sent víctima. L'última pregunta. Vist que domina que té la seva pròpia teoria política, el veurem algun dia
no només de mà dreta de Laura Borràs, sinó alguna cosa més? En primer pla? Jo haig de dir, i els meus fills m'ho han sentit dir moltes vegades, que la vida ha estat molt poc de planificar i molt de servir a les causes que em semblen justes i que em semblen necessàries. És a dir, no m'està dient que no? No, jo estic dient que efectivament el que m'importa molt és treballar i que ara mateix la meva preocupació més gran és com és que no hi ha una direcció col·legial a l'independentisme i només hi ha una resposta, perquè potser hi ha algú que no vol la independència. Això em preocupa moltíssim. Senyor Dalmases, se'n sortirà? Gràcies. Se'n sortirà? Què dius, Pilar? És l'última. Digues. Se'n sortirà, Laura Borràs? Estic segur que sí. Estic convençut, no tant perquè pugui confiar més o menys en la justícia espanyola, sinó que jo crec que la determinació, aquest resistir, aquest ser honorable en el sentit més extens i més humà del terme, té premi. Això que, perdoneu l'expressió, això que els fills de puta guanyen, jo no hi he cregut mai. Jo crec que les bones persones guanyen. Som un poble ple de boníssimes persones i guanyarem, n'estic absolutament convençut. Quina frase, quin epitafi final. Els fills de puta no guanyen. Moltíssimes gràcies. Gràcies, Pilar. Tenim més coses a fer. Cap on miro? Aquí? Doncs miro aquí. Maranya.